La jove cantant d'Ulldecona, Maria Fuentes, ha presentat el seu nou videoclip. Es titula Enredadera i també dona nom al disc. La cançó, que ha escrit i musicat, és una fusió de pop i ritmes llatins i caribenys. Maria, que actua amb el nom artístic de Mia Fuentes, va començar a Ulldecona cantant al cor infantil de la població. A poc, amb estudis i perfeccionament de la veu, ha anat participant en concursos, karaokes, en grups de música i ha fet molts passos per anar professionalitzant-se. Ara presenta single en solitari en un ambient molt proper.